Moltes gràcies, presidenta. Senyories, m'he fartat de llegir papers en aquesta cambra on està escrita la història d'aquestes corts, del temps en què la majoria d'aquesta cambra no creia necessària una remodelació de la renta garantida. I això, afortunadament, és història. Allò que demanàvem en compromís fent història en aquesta cambra, per fi és llei, per fi té acord, per fi és un dret. I va camí de ser una renda garantida digna per a la ciutadania valenciana. I això és innegable, incontestable, però no és suficient. Cal seguir endavant, cal completar. I per anar més lluny, cal dotar-li de major presència a aquests acords als que així hem arribat i que els grups polítics han referit. Cal instar a aquesta coordinació més que necessària amb les administracions, amb totes, de la qual alguns tant parlen però que després no actuen. Sobretot Montoro, que per amollar un euro que damunt és nostre, doncs es fa passar les de Caín. Saben què? Això ja cansa. Els valencians i les valencianes comencem a estar cansats de pregar per eixe finançament que no arriba. Vostès han vist el senyor Montoro, així ve a recaptar, i ben bé que fa la seva feina, perquè el poble valencià de bon pagador som un rato. Però quan li toca amollar allò que és nostre, se fa el llongui i mira cap a un altre costat. Que així tots i totes estem d'acord en una cosa, que estem infrafinançats. I tant de bo arribem també a un acord per aquesta renda garantida per responsabilitat. Nosaltres, òbviament, no ficarem obstacles, perquè avui venim a votar allò que és just, a complir en el programa amb el que concorregarem tots a les eleccions, tots, excepte el Partit Popular, que en el seu programa, i això sí que és cert, de renda garantida no en parlava. Però he trobat una cosa del Partit del Programa Popular que sí que m'agradaria compartir amb vostès. Reducir los aforamientos. De Rita no parla, però reducir los lobbies, ser más contundente en la lucha contra la corrupción, promoviendo medidas para garantizar que quien la hace la paga. Vol dir això? Que van a tornar los toches diners que els han condemnat per corrupció? Això sí que seria una bona notícia, senyories. Ens ficaríem en esta bancada tan contents com a quan a Carlos Fabra li tocava la loteria, miren vostès, però li puc assegurar que aquesta volta els diners serien emprats per als valencians i per les valencianes en coses que fan falta com aquesta renda garantida. En fi, si s'oblidaren vostès en el seu programa electoral, ara en aquesta cambra tenim tots i totes l'oportunitat d'incloure aquesta renda mínima garantida. Si fins i tot Ciudadanos prometia un complement salarial i reivindicava així una renda garantida i ara... Ara tibiesa, senyor García, i sense acritud, li ho tinc que dir. Vostè li ha dit a la senyora Concha Andrés que estava en premsa, que no s'inventava res. També té vostè en premsa que Igualdad realitza en junio pagos per valor de 142 milions d'euros, que ha pagat 2,5 milions d'euros que s'adoptava a les famílies acollidores. I si contenia llegint la notícia, obtindrà la resposta a lo que vostè me preguntava. Ha resaltado que el retraso en los pagos de estas ayudas no volverá a repetirse gracias a que se ha reconocido vía decreto el derecho de estas ayudas que hasta ahora tenían carácter de subvención. Esa es la resposta. Señorías, Compromís es manté i segueix apostant per aquesta llei de renda mínima garantida, que vinga cofinançada entre l'Estat i les autonomies, i que cal ja, perquè de veres no confiem en eixe qui la hace la paga, perquè els valencians i valencianes hem pagat de tot, i a canvi no hem rebut res. Ja és hora que vinga el canvi. Moltíssimes gràcies. Álvaro. 3.000 familias se quedan sin renta de ciudadanía al agotarse el presupuesto. Y eso ahora no pasa. ¿Y saben por qué? Pues porque finalmente el que deien los papers que presentaban y ho hem fet que esas partidas de renta siguen créditos ampliables. Eso vol dir que cap persona
deixarà de cobrar les prestacions si la partida inicial s'esgota. I per què? Doncs perquè calia fer-ho, cosa que vostès no van fer. Moltes de les preguntes que vostè ha formulat a Hidalgo les va tindre en resposta la setmana passada, però estava més preocupat en altres coses que en atendre a lo que allí seria igualet, igualet que ara. En juliol se va ampliar el pressupost recient arribats en 1.400.000 euros. En novembre en 2 milions i no feu prou. El pressupost del 2016 s'ha pujat a 39 milions d'euros, un 35,65% més del que deixaren vostès. I el més important, s'ha fet de la renda un dret. Si haguérem fet cas al que vostès deien, si haguérem cregut en les seues paraules, doncs miren, no quedarien teles de plasma en Mediamar, que perquè per a vostès, aquestes ajudes la gent les gastava per comprar-se teles de plasma. I no és aixina, les persones les gastaven per a cobrir necessitats. I vostès ni les ampliaven ni les augmentaven. I per això ens hem trobat en un caixó de 9.000 sol·licituds de renda que vostès amagaren. Eixa és la veritat. I mira, li he dit una cosa quan estava allà a dalt i li ho he dit i pensava que no tindria que gastar-ho, però mire, he dit també, a banda de Montoro, de la moto jo no he parlat, però de Montoro sí, òbviament, li he dit que així al Partit Popular li hem pagat de tot. Que els valencians i valencianes hem pagat de tot al Partit Popular. I per a que vostè ho vegi, així hi ha una factura d'Albir a l'Ajuntament de Torrent, on se pagava del PP de Torrent el alquiler, les sillas, l'equip de sonido i hasta la moqueta azul de l'acte de presentació d'eleccions. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora.